Hola a tots, benvinguts al Draw My Life de l'euro. Un euro equival a 160 pessetes. Tots vosaltres sabeu que abans de l'euro hi havia una altra moneda anomenada peseta al nostre país? L'euro és la moneda oficial de l'eurozona, també anomenada moneda única. L'utilitzen 19 dels 28 estats europeus. A més, 4 estats europeus que no pertanyen a la Unió Europea han sigut autoritzats per a utilitzar també l'euro. Són Andorra, Mònaco, Vaticà i San Marino. L'euro és utilitzat per 337 milions d'europeus. 9 països de la Unió Europea no volen utilitzar l'euro. Són Bulgària, Croàcia, Dinamarca, Hongria, Polònia, Regne Unit, República Txeca, Romania i Suècia. L'euro és la segona moneda més important després del dòlar. L'euro comença a circular el 1 de gener de 2002. Mon pare diu que durant aproximadament un any encara podies pagar les coses amb pessetes a la panaderia o al mercat. L'euro té avantatges i desavantatges. Les avantatges són que fa més fàcil la lliure circulació de productes, servicis i persones. L'altre és que si tenim una moneda única tots els europeus, esta serà molt més forta. Les desavantatges són pèrdua de control de cada país sobre la moneda, que ara és controlada per el Banc Central Europeu. L'altre és que la conversió de la moneda, les coses són més cares. Això s'anomena inflació. Tothom diu que per a Espanya ha sigut millor tindre l'euro. Este ha sigut el Draw My Life de l'euro. Espero que us hagi agradat. Deixa tu like i no oblides subscriure-te. Fins prompte!